Iepa! Hola, boniques! En este programa anem a parlar sobre un tema molt serio i és un problema que ens afecta a la nostra vida diària i futura, possiblement, també. Així que anem a parlar sobre el canvi climàtic. Abans de tot, m'agradaria introduir el tema parlant sobre el llibre Territori Valencià i Canvi Climàtic, un llibre fet pel col·lectiu Acció pel Clima. En aquest llibre, el que trobem és un recull fet per especialistes en biologia, economia, arquitectura i geologia sobre les causes i conseqüències i també possibles solucions sobre el canvi climàtic al territori valencià. I abans de passar al següent llibre, m'agradaria recomanar-vos que li pegareu una miradeta a aquest per a saber com està afectant, de moment, a la nostra terra el canvi climàtic. Perquè encara no és tard per començar a cuidar-les. I parlant de tard, així tinc el llibre Encara no és tard d'Andreu Escrivà, que és la cinquena part de l'obra de l'autor. En aquest llibre s'analitza el canvi climàtic des d'una postura innovadora i integral. I a més, també pots trobar les claus per a entendre'l i, sobretot, poder aturar-lo. L'obra té una base esperançadora, però amb una base fonamentada i sòlida. L'autor el que ens vol fer saber és que hi ha moltes coses que nosaltres podríem fer en el nostre dia a dia per a poder aturar aquest escalfament global. Així trobem respostes i propostes per poder aturar l'impacte de l'escalfament global a tots els nivells i poder elaborar així una societat més sostenible. L'autor fa que la comprensió del llibre siga molt més fàcil, perquè és un gran comunicador. A banda, aquest llibre té el Premi de Divulgació Científica d'Estudi General. I com bé diu Andreu Escrivà, res està perdut i la resignació no és una opció, perquè encara no és tard i un món millor no és només possible, sinó imparable. Així que ja sabeu, a llegir el llibre i cada dia hem d'aprendre per poder aturar aquest canvi climàtic. I aprofitant la temàtica del canvi climàtic, anem a parlar sobre els nostres espais verds. Concretament, ens traslladem a la comarca de la Safor. I el llibre que anem a parlar és El Mondúber a un tir de pedra, d'Òscar Martí i Vicent Cervera. El Mondúber és una muntanya espectacular, havia de dir-ho. I a més, és una de les muntanyes més reconegudes del nostre territori. Aquest llibre tracta de senderisme, però no únicament, ja que trobem els nombrosos valors etnogràfics que podem trobar a cada ruta. Aquest llibre és totalment recomanable per a les amants de la muntanya. Bàsicament, perquè tenim tot allò que anem a trobar-se i com i per què existeixen aquestes sendes. Al llibre trobem rutes marcades tant per als més menuts de la casa com per a aquelles persones que tenen cert nivell de professionalitat. Els aforíssims diuen: som sentits, som vivències, nosaltres i els nostres llocs, emocions a flor de pell, present i passat, i formem part de la terra igual que la terra forma part de nosaltres. El Mondúber, la Huir, la Marjal, són en el nostre passat i en el nostre present, i necessitem que continuen sent en el futur de l'ara. Perquè si els nostres llocs deixessin de ser, també deixa de ser el nostre passat, el nostre present, el futur que nosaltres voldríem per als que vindran, els que seran allò que siga la terra que ara els deixarem. Amb la recomanació d'aquest llibre, el que vull és que apreciem la naturalesa que tenim al nostre voltant i que entre totes podem aturar el canvi climàtic. I fins a si arriba el programa d'avui, i a més, també la primera temporada! Adeu i fins prontet!